jo el que crec que el budisme pot aportar a Occident és la nostra pràctica. La nostra pràctica ja sigui en les diferents formes en les que està entrant en la nostra societat, amb la pràctica de l'atenció plena, el mindfulness, o amb la pràctica de la meditació, o amb la pràctica de la compassió. Totes aquestes pràctiques que s'ensenyen i es comencen a introduir en tots els àmbits socials, com l'ensenyament, l'empresa, l'àmbit sanitari. Totes aquestes pràctiques estan transmetent la nostra experiència i els nostres valors, i crec que poden tenir una gran influència en la nostra societat.